És fascinant com la falta d'una lletra pot canviar el sentit de tot un missatge. Justament avui, 12 de juny, la D és una lletra cabdal per nosaltres. No només és la D de doblatge, el nostre ofici, és també la D de drets i de la seva defensa, de la dignitat que volem per la nostra feina i la determinació amb què actuem per aconseguir-la. Aquest últim any, però, a la lluita per un nou conveni, hem hagut de fer front a un altre desafiament, la IA, que amenaça no només amb la deshumanització de l'ofici, sinó també amb la seva directa desaparició. Per això, la D, especialment avui, és tan important per nosaltres, perquè en un dia com avui, la D marca la diferència. Feliç Dia Internacional del Doblatge.